ben vestits amb tots els vostres músculs. Un vestit que us senta bé, que no us senta bé, que us mig senta bé. Vosaltres que passeu, animats d'una vida tumultuosa a les artèries i ben enganxades a l'esquelet, amb un pas viu, esportiu, maltraçut, riallers, enfadats. Sou bonics, tan ordinaris, tan ordinàriament qualsevol, tan bonics de ser, qualsevol diversament. Amb aquesta vida que us deixa sentir el tronc que s'adhereix la cama, la mà al barret, la mà al cor, la rotula suaument dins del genoll. Com perdonar-vos que sou vius? Vosaltres que passeu, ben vestits amb tots els vostres músculs. Com perdonar-vos? Tots són morts. Vosaltres passeu i beveu a les terrasses. Sou feliços, ella us estima, mal humor, angúnia de diners. Com? Com perdonar-vos que sou vius? Com? Com us fareu perdonar que aquells que han mort, perquè vosaltres passareu ben vestits amb tots els vostres músculs,